pobresa infantil no és una estadística, és una greu vulneració de drets humans reconeguts per Nacions Unides. Abordar-la és una obligació i l'estratègia catalana és una oportunitat, però requereix recursos i, sobretot, ambició política. Entitats com UNICEF, la PINCAT, Save the Children i organismes com Ivalua són cristal·lines al camí a seguir. Necessitem ambició i no pagats. I l'ambició es tradueix en dues accions concretes. Primer, una prestació universal per criança, perquè la criança ha de ser un dret social protegit i no una cursa d'obstacles que generi estigmes i desigualtat. Cal universalitzar drets per garantir la igualtat d'oportunitats des del bressol. I segon, una reforma valenta de la renda garantida de ciutadania. És inacceptable que el 66% de les llars amb infants beneficiàries de la prestació segueixin en pobresa severa, però només el 4,4% de les adultes, més d'un 60% de diferència. Un complement d'infància oferiria a aquestes famílies una prestació més adaptada al cost real de criança a Catalunya, que segons un informe de Save the Children frega els 940 euros al mes, 200 més que la resta de l'Estat, perquè el CAPI actual ni dona resposta a aquesta realitat ni l'augment de 200 euros de despesa que suposa l'arribada de l'adolescència. Comuns hem posat aquestes propostes sobre la taula, tant des del Ministeri d'Assumptes Socials, amb la prestació de criança, com en aquest Parlament, amb propostes de reforma en perspectiva d'infància de la renda garantida. Malgrat a la ponència vostès segueixen entossudits en endurir els requisits. La realitat és que les nostres iniciatives topen sistemàticament amb la falta d'impuls i d'ambició política d'un partit socialista enrocat. Consellera, el temps s'acaba. Volen que la protecció d'infància sigui realment una prioritat de país i avançar en drets universals, o seguiran deixant el camp lliure perquè dreta i extrema dreta instrumentalitzin la desesperança? Seguirem deixant sense respostes als infants? Deixarem passar l'oportunitat de la reforma de la renda garantida? Si no s'atreveixen a ser part de la solució, estaran acceptant ser part del problema. De vostès depèn.